Què fas? En 3 minuts comencem el directe i no tenim l'experiment. Espera. Vale. Nino, els rajos de sol ens fan mal. Penetren al nostre cos i ens poden provocar càncer de pell. Les cremes amb nanopartícules d'òxid de zinc i diòxid de titani fan una protecció molt segura. Nano. Però què dius, Borinot? T'has deixat d'explicar que el sol emet 2 tipus de radiacions. Les UVB, que són les que ens cremen la pell, i les de raig UV, que són les que ens fan envellir la pell i fan que ens surtin arrugues. Au, però què fas? L'experiment? Però què dius de l'experiment? Mira, t'han sortit arrugues. És Borinot? Però per què? Oh! Que xilotera! Hola, nanos. Quin parell, aquests dos. Si voleu fer l'experiment, necessiteu 2 capses transparents, una llanterna, boles de Porexpan de 2 diàmetres diferents. Introdueix les boles a les capses. Encén la llanterna i il·lumina el seu interior. Quina deixa passar menys llum? Va, llocs, que comencem! Nino Nano, al nanomón les coses no semblen el que són.